President, vicepresidenta, consellers, conselleres, diputats, diputades, molt bon dia. I és un bon dia perquè avui convalidem un decret llei que tal volta siga dels més importants que passaran per ací esta legislatura. Un decret que estaven esperant molts dels nostres ajuntaments, un decret que ve a fer justícia i a rectificar el mal que altres ens llegaren. Avui decretem les mesures urgents derivades de la llei 27/2013 de 27 de desembre de racionalització i sostenibilitat de l'administració local. La llei 27/2013, més coneguda a les manifestacions com la llei Montoro, quita un alcalde i pongo un cacique, ha despertat entre els nombrosos ajuntaments un rebuig frontal i total en quan lleva les competències als municipis i qualifica els pobles d'algo tan lleig com assumir competències impròpies. Amb la llei de racionalització, obrir la porta dels serveis socials, dels menjadors de les escoles, de les escoletes municipals, dels conservatoris de música, això per al senyor Montoro era impropi. Per això serà que més de 2.300 ajuntaments arreu de l'Estat espanyol han interposat recurs d'inconstitucionalitat davant del TSJ per entendre la llei de racionalització com un atac frontal contra el municipalisme, contra l'article 140 de la Constitució, on es parla de l'autonomia dels pobles. Els pobles demanaven finançament i Madrid, en contestació, es va expropiar. Per al Partit Popular i per a Montoro en particular, això de l'autonomia i de la democràcia directa sembla ser que no els agradava gens ni miqueta, i per això ens regalaren per al cap d'any del 2013 una llei, la 27/2013, que ha estat el nucli d'algo inversemblant fins aleshores. La seva llei, senyories del Partit Popular, la seva llei va ser capaç d'aunar a 11 partits polítics en contra i algun alcalde rebelde del Partit Popular. Eixe era tot el seu mèrit. Cabrejar a 2.300 ajuntaments, unir els partits polítics i rebutjar tots a una veu les mesures del Partit Popular que es podrien titllar com a mínim de caciquils. Jo crec, senyors i senyores del Partit Popular, que si s'ho proposen no ho fan millor, eh? Com diu el meu poble, ni fet aposta. Miren, la llei Montoro, la llei 27/2013, de cap de les maneres podia estar ben feta ni tenir bones intencions quan comença esmentant la reforma de l'article 135 de la Constitució i parla de consagrar la estabilitat pressupostària, però òbviament no la estabilitat del poble, sinó la de la banca, que de fet és l'única estabilitat que li ha preocupat sempre al Partit Popular i a destacats membres del mateix, com ara el senyor Rato. En canvi, el poble és impropi i en la seva llei s'atreveixen a dir coses com la següent. Un municipi tindrà biblioteca sempre i quan tinga més de 5.000 habitants. I si no els té? I si en té 4.999, què fem? A llegir al bar? És això el que pretenien? Pretenien deixar sense serveis socials als pobles i sense pa a la gent? Era això el que buscaven? Evitar duplicitats, deien vostès. Però així, de duplicitats, cap ni una, perquè vostès en 4 anys no van fer res. Duplicitats seria si vostès o les seues diputacions hagueren treballat de valent i ara no haurien pendents d'avaluar que moren esperant llei de dependència i d'assat avaluadors per a tots, rendes garantides sense resoldre des de febrer i tot un seguit de despropòsits que han marcat quina ha sigut la seva prioritat des del principi, la banca, eixa i no altra. I ara, amb 110 dies de govern, crec, no porto tan bé els comptes com vostès, les senyories del PP només fan que preguntar, i quan comencen vostès a rescatar persones? Rescateu persones, ens diuen. I damunt sembla que es fa gràcia haver deixat un forat immens a les butxaques dels valencians i valencianes. Doncs bé, senyories, aquesta és una de les primeres mesures per a fer això que vostès no feren, rescatar persones. I per això tornem al poble, el que és del poble, les competències que vostès li volien furtar. Creiem
en el Baix Cabadal. Creiem en els ajuntaments com a exemple de gestió. Creiem en el municipalisme i, a més, ho apliquem. Afortunadament, avui donem el vistiplau a un decret, el 4/2015, que el Partit Popular no haguera tirat mai endavant. I ja poden, des de les files del Partit Popular, amenaçar-nos amb la ingobernabilitat, el que vienen los rojos o que esto es el pacto del Titanic. Però la veritat és que no fem res que no s'hagin fet abans en altres regions com ara Andalusia, Navarra o les Illes Balears. I senyors i senyores del Partit Popular, la gent continua vivint i pot ser millor que amb vostès. Avui resarcim els pobles i es tornem les competències pròpies. I, òbviament, aquestes han de venir acompanyades de finançament. Finançament que el seu govern a Madrid denega als valencians i valencianes, però que, com la llei 27/2013, també caurà. Moltes gràcies, senyories. Moltes gràcies, il·lustre diputada.